Bon dia. Avui parlarem de la caguera de bou que ha fet el conseller. Bé, com bé sabeu, va fer la consulta, va eixir majorment valencianoparlant en la serrania, que bé, el culet ens fa palmes, perquè això és meravellós. Li han pegat una nyespla empàtica en la mà ben oberta. I ja sabeu que fa 2 dies va patalejar com un xiquet de 5 anys i va dir, pues ahora no os dejo estudiar en valenciano. Clar, ha fet el ridícul perquè és un ridícul, perquè li diu Ley de Libertad Educativa i de llibertat té els collons del mongo. I clar, o sigui, jo crec que des del seu partit li han dit, mira, és que eres imbècil, eres un moniat, és que no serveixes per res, fas el ridícul. I s'ha baixat del burro. En fi, tot el que està passant és vergonyós, ho estem veient. En fi, jo crec, i vull analitzar-ho això, és que sovint pensem que les persones que menys els agrada el valencià poden tindre el castellà o una altra llengua com a llengua materna. Però és que el senyor Rovira és valenciano parlant de tota la vida. Este senyor és de Sant Vicent del Raspeig i té 40.000 cognoms valencians, vull dir, més que tu i més que jo. Per tant, estem davant del cas d'un renegat. Jo sempre dic que tenim castellanoparlants i valencianoparlants, bones i males persones. Si tu eres un castellanoparlant que odia la llengua indígena, eres endòfob. Odi a la llengua autòctona i a la cultura autòctona. Però és que si tu la tens com a llengua materna, el que eres és un renegat. Per tant, el problema que tenim els valencians des de fa anys és que no tenim gent que tinga dignitat. Però reflexionem-ho bé. Una persona que s'autoodia fins al punt de absolutament mai parlar valencià en públic, això es diu acomplexat. Estàs acomplexat i tu parles castellà perquè et creus que eres més prestigiós, més tal, més qual, i vas a pel dèbil, d'acord? O sigui, això és com en el pati del col·le, el que pega als dèbils per a sentir-se millor. Aixina és el senyor Rovira. En fi, és una cosa supercovarda. Reflexionem-ho atentament. Una persona que per covardia, per fals prestigi social, apunyalaria a sos pares, els seus, per tindre poder, per creure's millor, a tu que no eres dels seus, a tu què et faria? Una persona que no té dignitat, una persona que no té principis, no és de fiar. Perquè jo n'estic convençut en la mal cor que persones que es consideren de dreta no li fiarien res a una persona que no té dignitat. Cert o no cert? I ja ho sabeu, doneu molt d'amor a la gent que té com a llengua materna el castellà, perquè com heu vist, moltíssima en la serrania i en moltes altres comarques ens han ajudat, i persones que el tenen com a llengua materna moltes vegades vomiten sobre la llengua de sos pares. A mi em faria vergonya ser tan renegat, tan covard i tan mala persona. Però dieu-me les vostres opinions en el vídeo. Au, cacau.